calorós. Després de la carrera de fadrins, hem de sortejar en qui recaurà el càrrec de rei. Atenció, menegem. Una mà innocent. El rei dels fadrins serà Jaume Sarrió Llussa. Munteu, per favor. Bon dia a tots i a totes. L'Ansar dels Fadrins 2009 vos convida a tots a les festes d'hivern i que ens acompanyeu els dies de festa 28 i 30 de desembre, perquè quanta més en siguem, més fort i tots ens ho passarem. El rei fa festa!